Bueno, avui el que farem és una explicació del gol a balón, un atac molt clàssic per TH9, i un gol a balón amb dos gòlems i dos gossos. Bueno, el més important i que seria a mirar amb aquest atac és que tinguis les dos aèries, la reina i el castell, que puguis treure d'un sol cop. Amb aquesta incursió que farem de dos gòlems i els boleros, els reis, bueno, hem de poder-ho fer. En aquest cas, després aniré explicant una miqueta el tema del fly. Anem a veure el tema d'incursió i funnel. Ja de pas us explicaré una mica el tema del funnel. Començarem amb un mag. En aquest cas, com que és un edifici que si no et fa recular el mag, doncs tirem un mag, que no hi tens cap perill de res. I ja comencem amb un golem. Protegim els mags que posarem ara per netejar els edificis del cantó. Què hem posat? 3 mags. Posem 3 mags per què? Pues per el que és a la part dreta, a la part esquerra del golem. Aquests edificis d'aquí, els 3 centrals, no els netejarem. Ara us explicaré el per què. Ficarem l'altre golem, netegem amb 3 mags, tota la panda que no s'escapi res. Bueno, ens ha sortit el castell, després us ho explicarem, però què és important aquí a entendre del panel? Que aquests 3 edificis no els netegem amb els mags. Per què no els netegem? Doncs perquè si els traiem, imagineu-vos que no hi són, els nostres reis se'ns tiraran cap a un cantó. Llavors, és important no ficar-hi cap mag a l'inici, quan estem netejant. Llavors, estem traient-li el camí que han de treure els reis. Ara fixeu-vos que està netejat aquest edifici aquí està fora, el campament aquest no trigarà i ja podem tirar el rei, perquè té uns segons on estarà treballant aquesta zona d'aquí. Nosaltres tirem ja el salt. Per què? Perquè vagin entrant els gòlems. Ara veureu que només veieu quin giro han fet els dos gòlems. Al tirar el salt, instantàniament els dos gòlems es posen a protegir. També ens hem tirat la reina. Els boleros encara aguantem. Per què? Doncs perquè no cal. Estem tranquils aquí i si no els estem exposant. Ara, quan ja veiem que el castell està a punt de morir, tirem els boleros. Tenim els gòlems davant, tenim el rei davant, tenim la reina anar fent, i llavors els boleros és quan fan mal. Rebien tota aquesta zona d'aquí. Aquí és on estan protegits amb el rei. Amb gòlems queda poquet perquè ja els hem gastat bastant amb tot el funnel, però bueno, tenim els reis i la reina amb tota la potència. Cap problema. Estem netejant i quedaran els dos aèries netes. A partir d'aquí ja podríem llançar el fly. Tota la part aèria ja es podria llançar. Per què llançar-la aviat o més o menys aviat? Doncs perquè els reis et puguin quedar vius. En aquest cas, ara no recordo si quedaran vius o no, però en general va bé començar el fly ja. I llavors, com comencem el fly? Doncs podríem fer-ho des d'aquest extrem o podríem fer-ho des d'aquest extrem. Sempre des d'un extrem. No, si comencem el fly per aquesta banda d'aquí, amb gos aquí i gos aquí, malament. Perquè què passarà? Vindran els globus aquí, vindran els globus aquí, i se'ns aniran cap a la dreta i se'ns aniran cap a l'esquerra, amb la qual dividirem tota la potència. En aquest cas ja veureu que comença el fly, el començarem per sota amb el canó, i en aquest cas doncs, bueno, hem tirat un gos, tirem l'altre gos en aquesta part d'aquí. Jo el segon gos l'hagués tirat més cap a aquesta torre de mags, però en aquest cas ha sortit així i no passa res. Però perquè veieu la vida, no ens deixarem ni una defensa en l'extrem. Des d'aquest extrem, tota aquesta banda es començarà a fer del primer, i anem fent amb paquetets de 2 o de 3, perquè no s'ajuntin, perquè si no anirien junts, encerclant a les defenses. Llavors és molt facilet ja, posem una mica d'acceleracions per augmentar la potència i que aquesta part d'aquí vagi més ràpida, a part d'aquesta primera aèria, i ja està. I no ens deixarem res, el recorregut dels globus serà tot el rato com un pack, veieu? Aquí rabiem, perquè és una mica una zona de torre de mags i tal, posem una rabia per augmentar la velocitat, però fixeu-vos la quantitat de globus que hi ha. Com que van protegits, doncs cap problema. Encara hem tirat uns globus més per aquí i ja està. Aquí encara hi ha 10 o 12 globus i
aldea finiquitada. La reina, bueno, no ens ha sobreviscut, que no passa res, entens? Però ha anat treballant. L'important és que el vol dels globus vagi acompassat. És l'únic que m'interessava explicar-vos aquí. I ja està. I començar per als extrems, no directament a les aèries, perquè llavors és quan se te'n va de cantó una banda i una altra, i se te divideixen les potències. I ara, bueno, ja bàsicament és neteja. Important a la neteja sempre deixar-te alguna cosa. En aquest cas nosaltres ens hem deixat aquí un mag i algun esbirro, però sempre deixar-te, a vegades et pots deixar un globo, depèn de si veus que vas molt potent i no cal, doncs et deixes un o dos globus. Però la neteja és important, perquè és un atac que a vegades els globus són lents i pots pecar de temps, bàsicament. I ja està, aquest és l'exercici que s'usa bàsicament. Podem fer-ho amb 3 golems, llavors ficar un sol gos, depèn una mica de la propenia o llunyania